Ei! Ei! After this tutorial, you'll be ready to explore. No! No estic tocant. First, let's get familiar with the Guardian system. Puta! Look around you. Calla, he de pitjar algun This botó. grid shows the boundaries of your play area. Don't move or reach beyond it. No, això no està bé. Now, try pressing all of the glowing buttons with your thumbs. Ei! Try moving your thumbsticks around. Ah! Ja podia anar fent! Ah, jo què sé, tio! Calla! Que callis! Puto! I en Ferran on és? Tu també! Oh! Vale, ja està. Adiós. Collons. No. You've got the basics down. Va. Time to explore all that VR has to offer. Have fun. Pilotes! En són de bones! M'encanten! Apa. Aviam que... Oh! Puta. Reciclar! Puta Espanya. No, així. Obre't, collons, puto! Ferran, estic tenint problemes tècnics. Puta. Vale. Ah! Què? Aquest pesat, què collons et passa, tu? Calla, collons! Tu vas a morir, filla puta! Ui. Tu! Mira. Això. Puta mare. Burro. No, mira cap allà. No sé què hi ha allà. Burro. Molt pesat, Com que... Collons vols que el fiquis, subnormal? Aquí. Ai, puta. Què és això, unes dentadures? Què li passa a aquest bitxo? Què més vols que faci? Ah! Seus? Vale, i l'altre dit, va, tu aquí. Tu, això funciona regulero. Fora d'aquí. Va, collons, que té... Ole. No es moren, Oh! Tinc que són... Em pensava que era una pistola. Una maraca i una matraca, tio. L'epilèpsia, nada. Opa! Oh! Per què ha desaparegut?
això. M'ha faltat temps, Col·lateral, nano. Puta. Dono la meva pistola. Vale? I em queda cap per provar. Aviam, això aquí. Aquest aquí. Aquest, ja l'he fet. Aquest aquí. Maracas, ja l'he fet. Aquest. Calla, collons. Tu, vigila. Dona'm. Calla, collons. Uita, les pilotes! Tu, per què no està fent? Engega't. Oh, collons. Per què no entra això, ara? Tu, Overload, què collons has fet? Ai. No? No! Què has fet, puto? No. Tu, fillaça puta. You have not put the portal sphere on your face yet. Please do so now. Oi. Hòstia puta. Mola que flipes. Un perrete! Perrete! Ai, perrete! ¡Oh, puto! ¡Ah, ya sé que faré! ¡Ah! Ves a buscar. ¡Oh! ¡Aquí! Buscar! Ai, puta, que hi ha la taula, tu. Aquí. Mort, puto. Vols o no? Vaya puta merda. Oh! Així. Espera't, no. Venena! Toma pel cul. Aquí va. I el pal on és, collons? Puto. No, si els collons l'he llançat. I on és el puto pal? Gos! Ui. Adiós. Ara sí que l'ha portat. Ho vols? Té. Té puta casa, burro. Fora. Puto! Uau. Torna'm els diners. Puto! Diners! Analyzing. Fourth wall destroyed. Please note that these walls are very expensive. They will be deducted from your pay. Uau! Què està? Adiós. Returned from an experiment. No, aquest... Ja, per què l'ha fet l'en... Oh! Oh! Mort, puto!
Oh, que en sabràs aquesta merda, Que no, que no. Saps per què tinc l'arc tort? Perquè és la posició més còmoda de la mà. És qüestió... Oh! Aquest, vas allà i acostes les xinxetes. No, espera. Agafa les xinxetes. No, el pitorro. All theoretical sub-universe analysts, please report your immediate inflation and barriogenesis. Què passa, Ferran? Calla, collons! Saps allò de... el Jack? Saps què és un Jack? Ah, sí, aquí. Ah! Oh, que s'enxufa! Vale, doncs prou. Experiment Això és un easter egg. is undergoing nuclear synthesis in Pocket Home. Universe Lab 15. VR a dintre de VR! Venga, a jugar. Hombre, que te cuentas. Puto. No, deixa. Fora. No. Ja està? No fa res, tu? Com collons es deia aquest primo? Ja no me'n recordo. Ah, aquí. Ah. Oi. Ah, no, sorpresa. Aviam què expliquen aquí. Collons. Què li passa? Test Viene. traveler of Pocket Universe Lab 8 Ui, has returned ensofant from aquí. experiment. Mort. Venècia. Raufalholzkirch. Vesper Peak. Hòstia puta. Quin enxufa, Anem a Venècia. No, aviam, saps quines 2 hores hi havia o no? Clink. Tu, però que canvia el so, Està molt ben fet. Escolta. Calla, puto. Va. No estan ben fetes les físiques. Com que no? Mira. Ah, bueno. Aviam, això és... Home, de fet, aviam, Venècia és... Ai, lo de turistes i tot. Puto xutxo... Per què collons ha vingut el xutxo aquest? Fora, collons! Aquí dalt. Buena cartel is omnipresent. Què? Putos... I no n'hi ha cap que fiqui puta Espanya? I els llaços grocs on són? Uf, porta una birra, que faig turisme de borratxera. Puja allà dalt. Dóna'm una birra. Ai, com estic... Ui. Turisme... Això és turisme de borratxera, I la Poli no em pot dir res, que els donin pel cul. Ui, la mà oberta.